Bona tarda, benvinguts a una altra edició del programa Tribuna. Avui conversarem amb Joana Ortega, vicepresidenta del Govern de la Generalitat i també consellera de Governació. Joana, benvinguda. Gràcies. Deia Raimon allò de qui perd els orígens perd identitat. En el teu cas, en el seu cas, vaja, no és així, perquè ha volgut fins i tot que la seva primera visita institucional, em comenten, no només a Lleida, sinó a tot el territori, ha començat per Bellcaire, precisament. Sí, jo la veritat he volgut començar el meu primer acte institucional i per tant formal fent un reconeixement primer a la terra, allò de que la terra tira és veritat, no? I per tant anar a un petit municipi, Bellcaire d'Urgent, d'on és la meva mare i a més on jo hi passo estones als estius, però també com a reconeixement de la feina que fan els pobles petits i sobretot els alcaldes i tota la feina del dia a dia. Jo volia ser un reconeixement especialment a tots aquesta gent que està al capdavant dels ajuntaments i que d'una forma molt anònima sempre està al capdavant. D'una forma molt anònima i actualment d'una forma amb molt pocs recursos. Què li diuen els alcaldes amb els que haurà de lidiar durant aquesta legislatura davant les circumstàncies econòmiques que tenim? Després he tingut ocasió de dinar amb tots els alcaldes representants de la Noguera, no? I la veritat, tots estan preocupats, com jo mateixa, per la situació financera de la Generalitat. No? De fet, aquest dematí hem tingut que aprovar en el govern un pla d'estabilitat financera i jo els explicava la necessitat de que aquesta austeritat, que per aquest govern és una convicció però també és una necessitat, la puguem seguir aplicant a tots els òrgans de l'administració. Home, l'administració local i els ajuntaments tenen seriosos problemes de finançament. Jo en sóc molt conscient, però avui els demanava un esforç més perquè entre tots hem de fer possible que les polítiques que fem siguin el més properes possible als ciutadans, però sent conscients que hi haurà d'haver un canvi de prioritats. Com a consellera de Governació també li tocaria desplegar la llei de les vegueries i ja han dit que no serà així. Abans, fa una estona, s'ha vist amb l'alcalde Àngel Ros, li dic per si l'ha felicitat, perquè l'Àngel Ros no està gaire conforme amb això de les vegueries, que es partís la província de Lleida en dues meitats. No, l'alcalde ha estat prudent i ha estat... No hem parlat del tema en general, però no hem parlat de vegueries en concret. Però sí que és cert que el que ens semblava que no tenia cap sentit és en un moment que el que estem parlant és de fer una simplificació de l'administració, elevéssim un altre nivell d'administració i per tant poséssim en marxa les vegueries, que a més l'únic que es pot fer amb aquesta llei de vegueries és canviar el nom de Diputació per vegueria. No té sentit, el que cal és fer les coses ben fetes, està pendent d'una llei de Madrid que realment canvi la delimitació territorial i per tant en aquest moment queda parada i no està a l'agenda del govern desplegar-la perquè realment no hi ha gaire per desplegar. Hi ha una cosa a la passada legislatura que no va quedar clar i era un debat que hi havia al carrer. Quan s'aprovava la llei de vegueries, alguns dient que representaria molta més maquinària administrativa, altres dient que no. Creu vostè que aquesta llei representaria més funcionariat, més costos per a la Generalitat? Home, de moment el que es fa és elevar un altre nivell d'administració. Jo crec que en aquest moment, si no es pot suprimir res, no té cap sentit posar-hi un nou nivell i crear els consells de vegueries. No té sentit. Escolta, estem en un moment d'austeritat i el que cal és reduir l'estructura de tota l'administració. Nosaltres hem començat amb greus retallades, no? Un 20% de conselleries, un 23% de càrrecs públics i un 40% de càrrecs eventuals, aquelles persones que quan entra un govern nomena a dit. Jo crec que si s'ha fet aquesta reducció important i a més s'hauran de fer altres reduccions també a nivell de personal que no té una feina concreta, el que no té cap sentit és seguir augmentant un nivell més sense reduir res. Abans s'hi ha referit breument. El president de la Diputació de Lleida, el Jaume Gilabert, li havia demanat al començar que si no es desplega la llei de vegueries, com a mínim es canviés el nom de les diputacions i es passés a dir Consell de Vegueries. No sé si això es contempla. I abans ho ha citat mínimament, però no ha dit si ho faria o no. És que no és una prioritat. Jo no vull confondre la gent. Miri, sap què passa? Que aquí es va fer... Les coses no es van fer del tot bé. Perquè el primer que s'ha de fer és la llei de governs locals, que d'alguna manera és aquella que marca com ha de ser l'administració del segle XXI en els ajuntaments. I a partir d'aquí hi han de penjar dues lleis més, la llei d'ordenació territorial, la llei de vegueries i la llei de finançament local. Però és que la llei de vegueries va néixer també amb un error polític greu,
que és que no va tenir ni suport ni consens en el territori, ni tampoc ho va tenir a nivell polític. Per tant, fer una llei de país que no té ni suport ni consens en el territori, ni tampoc a nivell polític, em sembla que ja es comença amb mal peu. I si a més l'únic que hem de fer és canviar un nom, però no varia res, l'únic que farem és liar i complicar la vida de la gent. Per tant, escolti, fem les coses senzilles, planeres i cada cosa en el seu moment. Passem a un altre tema que també li correspon impulsar a vostè com a consellera de Governació, i és la llei electoral. Des de principis de legislatura d'època democràtica, des de la primera legislatura del Jordi Pujol, es parla d'una llei electoral catalana, però mai s'ha acabat fent. Serà ara el moment? Miri, en l'anterior legislatura el tempus escollit pel tripartit va ser erroni, perquè va ser a final de la legislatura que es va posar sobre la taula aquesta necessitat. Jo ja l'he posada sobre la taula, ja m'he reunit d'una manera discreta amb algunes formacions polítiques per tal de poder posar fil a l'agulla amb aquest tema. Primer de tot, què hem de fer? Doncs, primer fer-ho a l'inici de la legislatura i després, sense fer soroll, començar a treballar i començar a parlar de com pot ser una llei electoral que doni resposta sobretot al que ens demana la ciutadania. Més transparència, més relació directa ciutadà i polític, i per tant hem d'avançar aquí. Per mi no quedarà, però pensi que es necessita el consens de la cambra, una majoria de 2/3, i a més el que també seria important que una llei com aquesta naixés amb el màxim de consens possible. Per tant, comencem a inici de legislatura amb el projecte de poder-la tirar endavant. I dintre d'aquesta hipotètica llei electoral, contempla les llistes obertes? El que contemplo és que s'ha d'acabar amb les llistes tancades, no? I que per tant el que hem de fer és aquell sistema que permeti, doncs, que cada comarca esculli directament el seu diputat, i això el que fa és facilitar la feina i la relació diputat-ciutadà, que en definitiva jo crec que és el que vol el ciutadà, poder rendir comptes, i el que també vol el polític, poder saber on ha de rendir comptes i fer-ho d'una manera directa. Creu que els partits polítics ja estaran d'acord en avançar cap a aquest sistema? Bueno, jo crec que tothom tenim ganes d'avançar en aquesta línia, no? I de fer una política cada cop més a proximitat. Jo crec que hem d'explorar maneres. Jo crec que aquesta és una manera important de fer-ho. Per tant, que això no significa llistes obertes al 100%. No, això significa acabar amb les llistes tancades. I per tant, nosaltres en el tema de la llei electoral hi ha dues premisses. Primer, una, aquesta, acabar amb les llistes tancades. Però després n'hi ha una altra més important. I és que realment una llei electoral el que no pot permetre és que el territori perdi pes. El projecte polític de Convergència i Unió passa per un país equilibrat i que no castigui a una persona en funció de si viu a l'àrea metropolitana de Barcelona o si viu a les Terres de Ponent. I aquesta és una exigència del govern de la Generalitat que mantindrà. Això els enfrontarà, evidentment, amb els partits que tenen la seva màxima representació a l'àrea metropolitana. Bueno, és que nosaltres creiem que això és un tema de dignitat i d'igualtat d'oportunitats. Si volem realment un país que sigui equilibrat territorialment i que per tant mantingui aquesta cohesió social, hem d'apostar per aquí, perquè si no, escolti, potser ens anirem a la ciutat-país i tots viurem allà. Jo crec que hem de poder facilitar que tothom pugui lliurement viure on vulgui, però que tingui dret a una sèrie de serveis i per tant que no sigui penat en funció de si vius en una zona o en una altra. Podríem parlar de Bellcaire, per exemple. Sí. Abans parlàvem de discursar el tema econòmic. Li diria per si mantindran finalment les delegacions a l'exterior o és una cosa que també ens podem estalviar? Doncs miri, algunes segurament s'hauran de retallar, però altres s'han d'impulsar sobretot perquè una de les prioritats d'aquest govern és generar activitat econòmica, és ajudar que els empresaris, emprenedors, treballadors puguin crear llocs de treball i acabar amb aquest atur tan galopant. A vegades, si d'aquestes delegacions realment en fas una ambaixada, entre cometes, si em permet l'expressió, que el que fa és facilitar acords comercials amb l'exterior, això és fabulós. Nosaltres hem de basar la nostra economia també en l'externalització i, per tant, en poder sortir a l'exterior i vendre tots aquests actius que té Catalunya. Per tant, tot allò que serveixi per poder exportar Catalunya al món, benvingut serà, i allò que no, no. Creu que el tripartit va gastar massa en aquesta partida? Crec que es va gastar potser a vegades erròniament, no? I que jo crec que el que justifica
el que puguis fer una despesa determinada és el retorn que té cap a la societat. Si realment tu destines uns diners perquè facilites que els empresaris tinguin un pont per anar a exposar i a vendre els seus productes fora, el retorn després serà important. I el que, en definitiva, tots volem és que hi hagi un bon retorn cap a Catalunya, que tinguem empreses arreu del món i que siguem un pool d'atracció per tot Europa i per la resta del món. Estem en un mercat global, per tant, hi hem de ser. Com a vicepresidenta del govern, i després en tot cas parlarem de quan no hi hagi l'Artur Mas, vostè serà presidenta, potser la primera dona presidenta, el govern ha de seguir lluitant per un estatut que ens van retallar a Madrid o ha d'avançar cap a la línia independentista, com deia Jordi Pujol en un recent article aquesta setmana? És que nosaltres el que hem de fer és exigir amb beligerància i contundència que Madrid compleixi amb l'Estat compleixi amb els compromisos que té en Catalunya. Primer amb finançament, després amb l'Estatut i lluitar perquè realment no se'ns retalli ni un trosset d'autogovern. No? Què passa? Que estem en una situació a l'Estat espanyol de campanya electoral i aleshores cada setmana hi ha un atac contra Catalunya. I jo crec que això és el que fomenta sobretot aquest independentisme de reacció, no? Aquell que veu que hi ha una gran hostilitat del govern cap a Catalunya, que no es compleixen els compromisos, que realment se'ns ataca en allò més íntim que és la llengua i per tant que a través de l'atac a Catalunya es vulgui buscar rendibilitat política i electoral, com fa sovint el PP i com a vegades també ha utilitzat el PSOE. Per tant, nosaltres en aquest sentit batallarem i serem beligerants i segurament una manera de demostrar-ho és tenir prou de força perquè en les properes eleccions a les Corts Generals, Convergència i Unió i això en definitiva és Catalunya, pugui ser l'àrbitre de tota aquesta disputa electoral i puguem decidir i marcar un calendari cap a Catalunya que sigui propici. Vicepresidenta, hem de continuar somiant que Madrid ens donarà el concert econòmic? Si fa 4 dies Zapatero ens deia fins i tot que no ens deixaria endeutar? No, nosaltres, primer, el president Zapatero ha de ser conscient que el que no pot fer és negar-nos el pa i deixar-nos sense que puguem agafar una solució. Per tant, ens ha de donar allò que és nostre. I nosaltres hem de caminar cap al concert econòmic, cap al pacte fiscal català, perquè és lògic que un país que vol créixer i vol ser en si mateix, el que necessita és poder gestionar i recaptar els seus impostos. No? Això és el que demanem, no? I ho demanem i volem que sigui acompanyat d'una gran majoria del poble de català. No? Per tant, és en aquest sentit que hem d'avançar. Ara, mentre que hem de fer? Us vol dir que Madrid compleixi els seus compromisos, que se'ns pagui el que se'ns deu de la disposició addicional tercera de l'Estatut. Per tant, no renunciar al que tenim, però tenim present que hi ha un camí més enllà que hem de caminar. I després deixi'm que digui una cosa, jo crec que Espanya ha de ser molt conscient que si Catalunya perd, Espanya encara perdrà més. Nosaltres hem estat sempre locomotora del país i per tant, quan més forta i més pes tingui Catalunya en l'economia espanyola, més forta també serà la resta de l'Estat espanyol. Deixi'm li preguntar també per la presència de Durán en la reunió del Consell de Govern, una presència que alguns partits van criticar, com Durán de fet ha de ser l'home del govern a Madrid. Què en pensa el govern d'aquestes crítiques que va rebre per la presència del Josep Antoni Durán Lleida en aquesta reunió? Doncs miri, segurament quan un no té cap a on tirar, tira cap a una crítica banal i sense cap sentit. Miri, és un luxe que la persona que més ponts ha atendit a Madrid pugui estar al capdavant de les comissions bilaterals, que de fet són les que han d'acabar de desenvolupar totes les competències i la relació amb l'Estat per desenvolupar l'Estatut. És un luxe tenir-lo i a més pensi que és el polític millor valorat de tot l'Estat. Com no ha d'aprofitar Convergència i Unió un dels millors actius que té? Per tant, jo crec que són crítiques totalment infundades. Potser venen, si em permet, de la frustració que deu sentir potser el Partit Socialista perquè la seva cap de fila, la senyora Chacón, si l'haguéssim de portar a defensar els interessos de Madrid, potser se sentaria a la taula potser més de Madrid que no pas de defensa dels interessos de Catalunya. Miri, el senyor Durán Lleida ha estat el gran defensor dels interessos dels catalans i de les catalanes durant molt de temps i és una garantia de poder tenir una relació d'entesa institucional amb Madrid que ens permeti arribar i refermar aquells compromisos que l'Estat té amb nosaltres.
Fa uns quants dies se qüestionava també una pedra angular del que ha estat Catalunya des de la seva recuperació de l'autonomia, i és el tema de la normalització lingüística del català com a llengua vehicular. Deia el Suprem que el castellà també havia de tindre aquest estatus. El govern està treballant en aquest tema o creu que no hi ha cap amenaça en aquests moments, malgrat la sentència? El govern el que veu és que a Catalunya no hi ha cap problema lingüístic, al revés. Jo crec que és un exemple d'integració i d'immersió lingüística el que s'ha dut a terme. La llàstima és que a vegades doncs, hi hagin forces polítiques que vulguin fer de la confrontació i especialment de la llengua un element de discussió i que no aporta res. Per tant, escolti, està garantit que tota aquella persona que desitgi tenir una escolarització en castellà ho pugui tenir. Per tant, escolti, el que passa és que hi ha un cas, dos casos, i per tant, quan hi han estat, aquests han estat atesos. Jo crec que voler judicialitzar un tema com és la llengua, que és un tema doncs, intrínsec i tan propi dels catalans, és un error i únicament es fa per treure rèdit electoral a la resta de l'Estat. Parlàvem ara de temes simbòlics, i si em permet, parlem d'un tema simbòlic que té molt a veure amb la Conselleria de Governació, i és com quedarà exactament el tema del Memorial Democràtic. És una qüestió que l'anterior govern hi va esmerçar molts esforços, era una bandera de la Conselleria del Joan Saura. No sé exactament com quedarà actualment. Doncs miri, nosaltres estem fent en aquest moment un estudi per redimensionar el que és l'espai democràtic. En aquests moments i en moments d'austeritat que hem de fer una racionalització del que és l'administració, hem vist doncs, que hi havia una estructura que era massa gran pel que en aquest moment necessitava el Memorial Democràtic. I des del reconeixement de la feina que s'ha fet, que és important, ara el que cal doncs, és continuar-la, segurament amb una dosi menor, perquè haurem alguns programes determinats els haurem d'afluixar una mica, no? I per tant estaran a tots els nivells de l'administració que hi haurà que retallar algunes despeses, i el memorial també tindrà que partir algunes retallades, però en tot cas es mantindrà, com és lògic, i amb un ritme diferent, això sí. Parlem abans que en absència d'Artur Mas vostè serà la presidenta del govern, serà el primer cop que Catalunya tindrà una presidenta. Com ho viu això, Joan Ortega? Doncs miri, ahir ho vaig ser, no? Ahir vaig, el president va marxar... Ha passat a la història, ja. Ha passat a la història, sí, la veritat és que hauria de ser una cosa de normalitat, però la veritat, ahir a la tarda, quan el president va tornar de Perpinyà, em va trucar per un altre tema i em va dir, bueno, presidenta, què ha passat amb la meva absència, no? Dic, el millor que podia passar, normalitat absoluta, president. Per tant, però si no deixa de ser una sensació, doncs, d'orgull i de desig en que aquesta sigui ja una cosa normal en el segle XXI. Jo crec que cada cop més el talent femení doncs, està a més llocs de responsabilitat, i jo crec que també és un reconeixement i la visibilitat del paper de la dona que moltes vegades se'ns ha negat. Hi ha una manera diferent de governar per part de les dones? Sí, jo estic totalment convençuda. Jo crec que hi ha una manera diferent de liderar per part de les dones, de dirigir. Jo no dic que sigui millor o pitjor, no? Però com que en definitiva partim de maneres de ser diferents i de percepcions diferents, és lògic que això s'apliqui a tots els àmbits de la vida. Jo crec que sí que hi ha una manera diferent de governar. Fa uns instants s'estava presentant allò que en diuen la suavització de la limitació del 80% a l'entrada de Barcelona. Per què finalment el govern ha fet això quan hi havia científics que dien que potser no s'hauria d'haver tocat, hi havia qui dia que reduïa accidents, per què finalment es decanten per aquesta opció de suavitzar? No, aquest era un compromís polític de tornar a fer una flexibilització de la velocitat, fer el que em deien la velocitat variable a l'entrada i no marcar-ho un límit de 80%. Miri, els estudis aquests que es fan menció, no tots certifiquen que hi hagi un increment, al revés, un decrement de la contaminació. Pensi que això depèn de molts factors, no? Doncs del clima, de si hi ha anticicló o no hi ha anticicló,
de moltíssimes coses. Per tant, escolti, si fos una cosa tan provada, segurament, jo l'altre dia veia, em sembla que el senyor Pere Navarro que ho defensava, escolti, i com és que no ho han aplicat a Madrid? Escolti, el que hi havia aquí era un clam, de que era una solució totalment innecessària. El que s'ha de fer, doncs, és en funció de les necessitats de circulació, doncs, poder tenir una velocitat o una altra, però aquesta obligació i aquest excés d'intervencionisme que ha tingut el govern tripartit, doncs, nosaltres vam dir que acabaríem amb ell i a dia 31 doncs, ja es finalitzarà. Qui preferís, Joan Ortega, al Parlament, de tindre de company de viatge al Parlament pels grans reptes que ha d'afrontar el país? Qui prefereixo de... Socialistes, populars... No, jo crec que... Jo sóc una persona doncs, que m'agrada fer la política a base de consens i a base de pactes i els pactes més amplis possibles. Segurament hi haurà en temes que tindrem una bona entesa o podem tenir una bona entesa amb el Partit Socialista, temes d'infraestructures, per exemple, potser amb temes doncs, més fiscals l'entesa seria més propera amb el Partit Popular, segurament amb temes de país alguna vegada ens atenceríem més Esquerra Republicana i la resta és, jo crec que ja és més complicat arribar-hi. Però bueno, jo crec que la centralitat política que té Convergència i Unió li permet estar en una posició que li pot ser còmoda poder trobar punts d'entesa amb diferents forces polítiques. Actualment estem en un moment crucial, avui mateix el conseller Mas Colell, presentava aquests nous números de la Generalitat. Quin és el repte a la que s'enfronta ara mateix Catalunya? Quines són les prioritats que tenim en aquest moment? Les prioritats, bàsicament, és una molt clara, no? Primer, escolti, ajudar a la gent a que es pugui crear activitat econòmica, que vol dir crear riquesa, perquè només si creem riquesa podrem repartir aquesta riquesa i tenir un estat del benestar, no? Per tant, o una societat del benestar. Per tant, primer repte, ajudar els empresaris a crear riquesa. Com ho farem? Pues a través de simplificar l'administració, de reduir-la, d'intentar fer una administració al servei de la societat. Un altre repte molt important és el de l'educació. Hem d'acabar amb aquest fracàs escolar del 30%, perquè això significa atur per demà, potenciar la formació professional, crear talent i aquí també doncs, invertir en innovació. Jo crec que tenim un ventall de coses, però totes giren en un tema. Si volem mantenir l'estat del benestar, hem de tenir riquesa per repartir-la. I en aquest moment doncs, el que hem de fer és, amb menys recursos, les mateixes o més coses. Consellera Ortega, vicepresidenta Ortega, també molta sort en aquesta nova etapa. Moltes gràcies a vostè. I amb tots vosaltres ens retrobem la setmana vinent amb una nova entrevista. Bona tarda.